El 29 d'agost de 2021, el Nàstic arrencava la Lliga de Primera Federació al camp de l'Atlético Sanluqueño. Després d'aquell partit vam estrenar a Ràdio Ciutat de Tarragona aquest espai de reflexió al voltant dels partits del Nàstic. El seu títol? Com ho veus? Una pregunta molt habitual entre la parròquia grana, no només després dels partits, sinó especialment quan avança la temporada. Com ho veus? Ens salvarem? Pujarem? Jugarem la promoció? Com ho veus? És la pregunta. Portem 5 temporades opinant sobre el Nàstic, sense tabús, amb criteri i amb arguments. Som crítics quan toca, i valorem, si cal, i elogiem la feina quan es mereix. Opinem sense embuts ni condicionants i reflexionem sobre allò que sabem i que coneixem. Molts de vosaltres ja ens coneixeu de la ràdio. Potser alguns de vosaltres ens descobriu avui a l'estrena televisiva i per això volem agrair a TAC12 l'acollida i que ens obri una nova finestra, una pantalla en aquest cas, on reflexionar sobre el nostre Nàstic. I per fer-ho tenim la persona ideal. En sap i molt de futbol i ens coneix. Sap com som i com pensem. És l'Antoni Pinilla, 300 partits a Primera Divisió i Europa, internacional, hora Barcelona 92 i el més important, 7 temporades al Nàstic amb més de 200 partits. Ha jugat amb nosaltres a segona B, segona A i primera. Us donem la benvinguda a una xerrada de futbol en estat pur, alineacions, sistemes, estils de jocs, canvis, estats de forma, fitxatges, rendiment, classificació. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic a Ràdio Ciutat de Tarragona i des d'avui també a TAC12.